La ràdio de sí. De dalt a baix. Quan el mal ve d'Almansa, a tots alcança! ¡Oh, Dio! La chiesa romana y mani dei soccarrati! Hola amics, amigues i amics, bona vesprada a tots i benvinguts a la nostra hora tranquil·la i relaxada de cada dia, però no per això ja ho sabeu, menys viva, ni menys reivindicativa, ni menys divertida. I ja ho sabeu que des de Radio Cadena Valenciana, a Castelló, València, Alacant i Crevillent, cada dimarts fem una taula redona per a debatre un tema d'interès per a tots els valencians, naturalment, de dalt a baix.